Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha posat en marxa un nou pla d'ocupació, un pla amb fons de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona i serà de 6 mesos per a 41 persones. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, i Charo Ramírez, regidor de Promoció Econòmica, han donat la benvinguda a les 41 persones contractades aquest matí de dilluns a les Escoles Velles. L'alcalde de Sant Andreu, Enric Llorca, ha fet referència a que és un esforç del consistori, encara que no són competències del mateix. Ha estat un esforç d'aquest govern el tirar endavant doncs, aquest pla d'ocupació i bueno, afortunadament avui l'hem pogut posar en marxa. És motiu de satisfacció relativa. Ens agradaria que no només fossin 41, sinó 410. No? Bueno, és el que podem fer en aquest moment. Bueno, és evident que doncs, aquesta no és una competència municipal, de l'àmbit local, però quan altres administracions no aporten els recursos perquè es puguin tirar endavant el que són les seves competències en la lluita contra l'atur, doncs és evident que a nosaltres, per la nostra proximitat amb els ciutadans, ens toca fer-ho. Les 41 persones contractades desenvoluparan diverses tasques com ara peó de la construcció, pintors o pintores, operaris o operàries forestals, jardiners o jardineres, ferrers, agents cívics, auxiliars administratius o auxiliars administratives i paletes. També ha comentat que s'està preparant un nou pla d'ocupació. I jo espero que aviat puguem posar en marxa un altre nou pla d'ocupació. L'alcalde Enric Llorca ha volgut felicitar els tècnics de promoció econòmica perquè els hi va demanar agilitat per poder posar en marxa el pla el més aviat possible i que les persones comencessin a treballar quan abans millor. Aquesta premissa s'ha dut a terme i avui ha sigut el seu primer dia de feina. I els he de felicitar perquè ho han fet ràpidament i ho han fet doncs, amb un criteri i ho han fet doncs, jo crec que amb molta professionalitat.